Hola amics, avui us vull parlar d'aquest llibre, L'enigmàtic tarannà dels ocells de Jennifer Ackerman. És un llibre molt interessant que ara us comentaré, ve d'aquesta autora que ja va publicar The Genius of Birds, que es va traduir al castellà com a El ingenio de los pájaros, que va ser un llibre molt interessant en el seu moment, en el que parlava sobretot de la intel·ligència dels ocells, tot i que en va dir de genius o l'ingeni dels ocells, perquè la intel·ligència d'ells i nosaltres no és exactament el mateix, no? Aquest llibre el vaig trobar molt interessant i ara quan va sortir aquest, que en anglès és The Bird Way, i aquí s'ha traduït com l'enigmàtic tarannà dels ocells, vaig pensar, bueno, serà més de lo mateix. A The Genius of Birds hi havia moltíssima informació i vaig pensar, pues, tampoc sé ben bé de què pot parlar més, no? I bé, he flipat, sorpresa rere sorpresa en el llibre, coses molt interessants, molt ben explicats, com és el cas de l'autora, que a part del coneixement científica, ella és escriptora científica pel New York Times i a part d'això escriu molt bé, té una capacitat literària, anem a dir, molt interessant. I amb aquest llibre, l'enigmàtic tarannà dels ocells, doncs he flipat. Per posar-vos tres exemples que he seleccionat. Parla una estona sobre el reconeixement individual dels quelees, uns ocellets africans d'això colonials, en el que amb la immensa colònia doncs resulta que tots es reconeixen entre ells, com es fan la punyeta els uns als altres, és molt interessant tot el que explica. Després parla també una cosa molt curiosa que són els sofodes barbablancs, tenen aquest nom, els sofodes. I són un ocell que sempre s'havia sentit el mascle que cantava, que feia piu-piu, dos pius, diguem-ne. I després es va descobrir que el segon piu el fa la femella, però ho fa tan ràpid enganxar al mascle que sembla que sigui emès només per un ocell el so, I aquest piu-piu, doncs el segon és piu de la femella. I llavors explica a partir d'aquí doncs, per què passa això, ell evidentment entrevistant investigadors i tot recollint informació de centenars de fonts, és molt interessant el que explica. I he flipat del tot quan parla de la propagació del foc induïda pels ocells a Austràlia, que el que fan és que en la temporada que no hi ha incendis, molts rapinyaires, que sabeu que quan hi ha incendis els aprofiten per perseguir els insectes i altres preses que surten volant de l'incendi. Doncs, ostres, resulta que els punyeteros van agafant branques enceses i les van posant a llocs on es cremi, precisament fora de l'època d'incendis, per aprofitar allò que en aquella època no hi és, i ho agafen igual d'una barbacoa de gent. És molt interessant tot això, he acabat de flipar del tot. Una nota sobre la traducció, està molt ben traduït, però es nota que el traductor no és ornitòleg, hi ha algunes coses que no les diu com diríem nosaltres, i amb els noms dels ocells, clar, que surten la tira de noms d'ocells de tot el món, doncs es fot un lío amb alguns d'ells, però bueno, res d'això que dificulti la lectura, i haig de dir que està molt ben traduït. I a més que és difícil de traduir, perquè jo el Genius of Birds de la Ackerman me'l vaig llegir en versió original i normalment en literatura científica no haig de mirar el diccionari i allà el vaig haver de mirar unes quantes vegades. Per tant, doncs bé, perfecte. I deixeu-me satisfer el meu ego un momentet. Jo vaig conèixer l'Ackerman al Delta Birding Festival el 2017 i bueno, va ser fantàstic, és una dona encantadora, ens va donar una xerrada molt interessant científicament, però també molt inspiradora en moltes coses. I quina és la meva sorpresa quan miro els agraïments al llibre, que n'hi ha la tira de gent, aquí surt centenars de persones, i diu: i vull agrair especialment l'esforç d'Abel Julien, Francesc Kirchner i Miquel Rafa del Delta Birding Festival. Doncs ja dit això, fan de la Ackerman totalment. Vinga, fins la propera.